El Mercat de la Muntanyeta va acollir l'acte central de la commemoració del Dia Internacional contra la Violència Masclista. De les diferents activitats, la que va ocupar més protagonisme va ser la lectura del manifest, on es reitera la necessitat de seguir treballant per sensibilitzar la societat al voltant de la realitat de la violència masclista i evitar les relacions de parella basades en la desigualtat i la discriminació. Així mateix, l'acte públic va servir per presentar públicament la campanya municipal Això no és amor, adreçada fonamentalment a lluitar contra les relacions de maltracte i desigualtat que tenen lloc en el món de l'adolescència i la joventut. Hem volgut aprofitar els actes tradicionals vinculats a la commemoració del 25 de novembre justament per fer visible i per començar, és una mica la punta de llança de l'inici de la campanya Això no és amor. No? És una campanya que va especialment adreçada a la gent jove. Tenim clar que per treballar i per prevenir les conductes abusives i les conductes violentes i les relacions afectives entre nois i noies o entre parelles, hem de treballar des de molt aviat. No? I llavors aquesta campanya vol treballar això. Té missatges molt concrets, molt directes, pensats pels adolescents i pels joves. La jornada també va acollir un estant amb documentació i informació especialitzada dels serveis que ofereix el Centre de Recursos i Documentació de les Dones i un espectacle infantil.